Avui tornem a la tradició nadalenca perquè després de 12 anys els catòlics han recuperat els seus pastorets. Avui volem saber tots els detalls sobre com serà aquesta representació recuperada i per això saludem a aquesta hora en Santi Jou, que s'ha encarregat una mica d'estar al capdavant del muntatge i adaptar el text, i a l'Albert Carbonell, que en aquest cas s'ha encarregat de tots els arranjaments musicals. Benvinguts a tots dos. Moltes gràcies per convidar-nos. Per què heu decidit, dèiem, més d'una dècada sense fer-se, des del 2007, tornar a portar a l'escenari dels catòlics els pastorets? Bé, l'any 2005, el grup que feien els pastorets van dir, bueno, ja molt jovent, de llavors us en cuideu perquè ens anem fent grans, no? I resulta que van dir, bueno, fem una retallada. Jo vaig dir en aquell moment, dic, si han de fer els mateixos pastorets de sempre, no. Fem uns pastorets retallats, un pastorets que prevaleixi la música abans del text i tot plegat. I vam estar treballant 2 anys amb això i el 2007 ho vam posar en escena, però esclar, amb la col·laboració de l'Albert Carbonell i l'Agustí Pedrico, que ens van ajudar a posar-hi la música. Llavors, un grup d'entusiastes van fer això, amb un grup de ballet, amb uns cantants, amb uns rapsodes, amb uns músics, i van posar la cosa en escena. Per tant, aquesta col·laboració, aquesta idea que va néixer ja fa uns anys, finalment ara s'ha posat en escena. La vam fer, el 2007, però després, com que tot crematísticament sempre tot va per aquí, amb el diner, vam dir, bueno, i l'any que ve ho farem això. Diu, oh, esclar, la junta actual d'aquell moment va dir, aquí no n'hi ha de diners, espavileu-se. Van dir, bueno, doncs guita, si ens hem d'espavilar, no ho farem. I les juntes que han anat passant no s'han preocupat dels pastorets, que és una de les coses que els olotins ens estimem, els gegants i els pastorets. Per tant, nosaltres hem dit, tu, després de 12 anys fem un esforç i tirem endavant. I hem tingut unes col·laboracions que no ens pensaven, d'uns patrocinadors que han pogut fer que paguéssim tot, fins a l'últim cèntim d'aquest muntatge, que evidentment és un muntatge costós, i l'aconsellem per venir a escoltar la música dels pastorets. Després hi ha les actuacions, però la música és el que hem procurat de que prevaleixi, i amb un acte de fe. Pensem que el Nadal no és el 25 de desembre, sinó cada dia. Per tant, aquí hi ha hagut, com dius, un esforç i una col·laboració de moltes persones, entre elles també l'Albert. I tant, sí, sí. Santi, el text, aquest text que has hagut d'adaptar, conserva l'essència del text original, recordem, una sarsuela en vers, en castellà, del 1881, però es parla, sempre s'ha parlat que els pastorets dels catòlics tenen aquest punt revolucionari. Per què? Bueno, no és revolucionari, sinó que és, pensem que els pastorets que van estar escrits dos segles passats, doncs resulta que són vigents encara cada dia. La lluita del bé contra el mal. És un debat que encara està, per tant, present. No? I tant, i si la gent escolta bé el que diuen aquelles coses tan carrinclones, no té mai de mi pastores, etc etc etc, que continuem estant allà mateix. I com que pensem que els dolents són els humans, aquests són els que ens haurien de canviar. Lluitem, acte de fe, bé, contra un acte dolent, mal, i amb una música, per mi, com a olotí, preciosa. Abans parlaves d'aquesta adaptació del text. De fet, en aquesta edició s'han introduït elements nous precisament per això, no? Per potser alleugerir una mica tot el que era el text original, que són moltes hores de representació. Són moltes hores d'interpretació i els públics es cansa, és cansat. Hem tret tot el que sigui... Ja hi ha escenes còmiques dels pastors i tal i qual, i molt ben interpretades per un grup d'entusiastes, això ho he de dir-ho, perquè fan un esforç increïble. Però hem tret el llop, la olla, totes aquelles coses, el burro endavant, les sortides, les entrades de gent. Hem fet una cosa molt més plàstica, molt més minimalista, però molt ben cuidada. També a nivell d'actors, de repartiment, menys actors, eh? No hi ha molta gent sobre l'escenari. No, perquè la idea dels actors era que cantessin abans. Ara no tenim cantaires, sinó que no tenim un grup de jovent que digui, bueno, és que nosaltres cantem amb una coral i ens vindria de gust de cantar això. No hi és. Per tant, els actors fan d'actors i els cantants fan de cantants. I llavors, és que
és una escena que molt bonica, hi ha escenes precioses, quan comença el segon acte, no? Que els pastors es desperten i els músics entren a poc, és que és una preciositat sentir-ho. Dèiem que aquests pastorets posen en valor la música, aquí entra, Albert, una mica la teva tasca, no? Que, com és la música dels pastorets, dels catòlics? Home, la música dels pastorets dels catòlics, la música dels pastorets d'Olot, no? És, com deies tu, aquesta sarsuela pastoril, és això, no? Un espectacle sarsuelístic, un espectacle on ja des dels seus inicis doncs era això, la música era, tenia el paper rellevant, a part de la història, evidentment, que s'explicava, no? On hi havia, doncs, la part orquestral, uns cors que cantaven i uns solistes, perquè també hi ha unes àries de solistes que són prou importants com per donar aquest peu a donar aquesta èmfasi a la música, no? La vostra feina una mica juntament amb l'Agustí Pedrico, també heu fet l'arranjament musical, tota l'adaptació, com l'heu pensada? Què veurà la gent a l'escenari? Juntament amb l'Agustí i jo mateix, ja fa molts anys, fa més anys dels que estem parlant, hem fet sempre uns músics i uns personatges eminentment pastorils, havíem fet els pastorets de petits, els havíem anat tocant sempre, també havíem cantat, havíem tocat, havíem fet una mica de tot, no? Però, en aquest cas et toca un altre paper. Exactament, no? Però va haver un moment que, bueno, doncs, tal com es feien la música, doncs, bueno, semblava com poc... Volíem fer una mica de neteja, en el sentit de actualitzem, no? Portem-ho a bon port, això. La veu es cantava, tothom cantava el mateix, perquè evidentment els pastorets són una cosa popular, una cosa on tothom, com deia ell, tot de gent cantant allà a sobre, no? Però, ostres, la música era prou interessant, no? I que és molt maca, doncs per poder-la fer, doncs, no una sola veu, sinó que podessin cantar quatre veus, que ja que en aquell moment hi havia moltes corals, també, doncs, ostres, podia ser una bona eina, doncs, perquè vingués algú, doncs ho cantés. Com en aquesta vegada, doncs, també ho vam poder aprofitar, ja explicaré com va anar. I vam fer una reorquestració de tot la part orquestral, i, bueno, en aquells moments es va fer allò, i després, posteriorment, amb en Santi, doncs, bueno, va tenir la brillant idea, doncs, de fer... aquesta versió, ja no musical, sinó del text del pastoret, perquè clar, allò durava 3 hores, 4 sí, hores, sí, era una sí, cosa sí. Tremenda. Bueno, hem de passar tot el dia com es feia abans, no? Si sí, de la duració dels mags encara ja era pesadíssim, allò. I doncs, podíem proposar això, però el nostre format era molt gran, una cosa orquestral, una orquestra sinfònica, més els cors, això és una mica difícil. I l'any 2007, doncs, com bé heu dit abans, doncs el que vam fer, doncs, per aquesta ocasió, diu, ostres, podíem fer una cosa que poguessin fer els catòlics, que hi puguem quebre, que puguem continuar amb això, i sí que van dir, doncs, ens comprometem a fer una versió reduïda per quintet de corda, dos violins, viola, violoncel, contrabaix, i quatre veus. En el seu moment es va fer amb una coral que van muntar, aquesta vegada seran quatre solistes, una soprano, una contralt, un tenor i un baix, més els músics, que són els que interpretarem la música d'acord amb els cànons que hem adaptant-nos a l'espectacle, evidentment. Qui farà aquesta interpretació? Bé, els músics, el violí serà, tots són músics d'Olot, en Xavier Badosa, l'Aniol Nebot, els violins, la Núria Pujol-Ras a la viola, l'Eva Curto al violoncel i l'Agustí Pedrico al contrabaix, i jo que dirigiré. També heu volgut posar-hi, en aquesta edició, la dansa. Sí, sí, sí. Pensem que el Ball del Dimoni és, com dèiem, Paret de la Pruna, Déu l'hagi ben perdonat, i gran amic nostre, deia, els pastorets o es renoven o moriran. I llavors el que hem fet és trobar un grup de dansa entusiasta de que els hi fa il·lusió fer els pastorets. Evidentment, no veurem un espectacle de dansa... Professional, evidentment que no, però hi ha molta il·lusió i, a més, els hi queda molt bé. I és molt bonic, acompanyada per la música, doncs queda un bon aquelarre, diguem-ho així. Parlàvem d'aquesta necessitat d'actualitzar la música i el text. Ho penseu? Compartiu aquesta afirmació que ara feies de que els pastorets o renoven o moriran? Jo penso que sí. És el que s'ha fet, no? Jo penso que sí, perquè s'ha d'estirar molt, s'ha de tenir molta força per estirar el carro, que és molt, molt costós tot plegat. No és, vinga, va, ensegem el dimecres a la tarda i el dissabte doncs posem una escena. No,
perquè volem... Hi ha molta feina. Tant com ells han acurat la música, nosaltres intentem acurar la interpretació. I no són uns pastorets qualsevol. Hi ha un acte de fe final que ja m'agradaria que el públic entengués molt bé el que estem posant en escena. De fet, Santi, una mica el teu paper ha estat vetllar perquè tota la interpretació doncs, es faci, com deies, d'una manera acurada. Sí. Com ha anat? Perquè abans parlaves d'actors entusiastes, sí. Però hi ha molta feina, moltes setmanes, molts assajos, i sí. Tothom té moltes coses. Sí, no? i tothom, els que fem coses, en fem moltes. I llavors, ah, jo ara tinc el nen, ara jo resulta que tinc una reunió, ara resulta que demà no podré. I ha estat com un trencaclosques que al final ara l'ajuntarem el dia que fem l'assaig general i arribarà aquí i sortirà molt bé, n'estic convençut. Però vull dir que no és fàcil, no és fàcil. El que em preguntaves, continuaran? Per part nostra sí, però els anys no passen. Endebades, vull dir que arribarà un moment que on és el jovent que vulgui cantar, que vulgui tocar, que vulgui venir a la bossa que estem intentant muntar els catòlics d'actors, directors, escenògrafs, paletes, posters, pintors, tot això... Cal fer també una mica aquesta crida, no? De sí, dir, home, sí. Doncs mantenim-ho. On és el jovent que tingui entusiasme pel teatre? Perquè a part de pastorets, el teatre dels catòlics, jo abans no em faci més gran del que sóc, hem de deixar un grup de teatre al Catòlics que tingui la honorabilitat que tenien els que hi havia abans. Que és un objectiu coses... que us heu marcat. Clar, és important deixar un grup de teatre i el jovent és bàsic. Hi ha un Ateneu preciós per poder explotar. Veniu als catòlics, que sereu molt ben oberts, que molt ben rebuts i estem oberts a vosaltres. Bé, recordem representacions dels pastorets a les 7 de la tarda, els dies 28 i 4 de gener, que s'afanya la gent que ens veu perquè ens heu dit que queden ja poquetes entrades. Sí, sí, malauradament... Bona notícia també. També, però clar, vull dir que n'hi ha, hi ha entrades a la venda, sí. I també no és, de fet, l'única tradició que s'ha recuperat, perquè aquest any reediteu també el poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra, sí. Recitarà per Sant Esteve, també és un clàssic. Sí. Per què hi havia de ser? Perquè l'any passat vam començar amb el conte de Nadal de Dickens i ens va agradar molt de fer-lo. I en els meus temps passats el poema de Nadal l'hem fet moltíssimes vegades i penso que és un poema, igual que els pastorets, encara més, si cal, més punyent, que escrit el 1931, que té totalment vigència. I aire d'aquesta. I potser més desconegut, no? Jo penso que no, que penso que hi ha molta gent que sap les estrofetes, quan te volia dir ara, allò de ai aire d'aquesta nit, quina sentida de rosa, i l'aire gelat que bufa sobre el pols esfereït. Uau, què passa aquesta nit? No és aquesta nit, no, és cada nit que està passant, no? El Nadal, jo penso que és viu i lluent, com diu en Sagarra, i la gent també l'hauria d'escoltar. I contem també en quatre cantaires, en dos músics, en quatre rapsodes i una sessió de diapositives que ens explicaran o ens deixaran veure que en aquest Nadal no tot és bonic, sinó que hi ha molta gent que està patint molt i molt. Per tant, tornem una altra vegada a aquest missatge, a aquesta vigència dels missatges nadalencs, no? Mm-hmm. Que encara poden tenir una lectura actual. Sí, sí, sí. Santi, bé, et volia acabar demanar-te que ens fessis una petita rapsòdia amb aquest poema de Nadal, però ja l'has fet una mica. Moltes gràcies a tots dos, en tot cas. Esperem que vagin molt bé aquestes representacions. Bones festes i molt bons pastorets. Gràcies. Enhorabona per la feina. Gràcies a vosaltres, gràcies. Tanquem la finestra d'avui dimecres, que hem dedicat en part als pastorets dels catòlics, i tornem demà, us donarem ja algunes idees de regal per a aquestes festes i també parlarem d'una altra activitat que precisament està d'aniversari aquests dies. És la cantada nadalenca dels Esplais de la Garrotxa, que torna també aquest cap de setmana. Adéu-siau.